les xarxes socials professionals com a eina per construir una carrera d'èxit i trobar un treball qualificat. A Europa, 3 de cada 4 empreses fan servir xarxes socials professionals per trobar candidats. Qui ets tu a internet? Utilitza sàviament els diferents canals. Les xarxes socials professionals t'ajuden a ensenyar el que tu ja saps, a construir la comunitat de contactes, a donar una bona imatge professional davant les empreses. Saps distingir entre les xarxes socials professionals i les xarxes generals? Les xarxes socials professionals són una bona oportunitat per fer contactes laborals o cercar feina. Són gratuïtes, especialitzades, tens el currículum sempre a mà, pots arribar a tots. Els reclutadors laborals utilitzen els mitjans de comunicació social per comprovar les teves dades. Pensa 2 vegades abans de publicar. Tria les teves xarxes socials relacionades amb el teu sector professional o col·lectiu. Fes una breu presentació que tregui l'atenció dels altres. Mostra les teves habilitats professionals. Cuida la qualitat dels teus contactes. Els millors contactes són els que et poden proporcionar els contactes més valuosos. Cuida la teva imatge, les expressions que utilitzis i els continguts que comparteixis. Una de cada 3 persones que compleix el perfil per ser contractat és rebutjada a causa dels comentaris en els canals socials. Utilitza les xarxes socials perquè t'ajudin a aconseguir la feina que vols.